El dissabte tingué lloc ací, en el Cirà, la Tamborà, que està declarada d'interès turístic, a més ha sigut... és la Tamborà i n'hi havia que veure-la. Jo vull que la vegés, perquè està declarada bé d'interès cultural i així va ser la Tamborà. Thank you.
Fins així el programa d'avui, Meravellosa la Tambora, que va tindre lloc el dissabte així en el Cira, i meravellosos els nostres convidats. Nosaltres tornem demà a la mateixa hora. Ara es deixem en la premsa digital i després en la primera edició de l'informatiu d'esta casa de València Televisió, Horta i Ribera Televisió. Després, esta vesprada, tindrem més programes, es repetirà este programa també. Esta nit tindrem Últim Minut en companyia de Pasqual García i Vicent Cucarella i més programació. I demà nosaltres tornem a la mateixa hora que sempre. Siguem bons, peces de mel i fins demà. Adeu.